Bé, el Cafè per la Llengua és una campanya que vàrem encetar fa una mica més d'un any, l'Obra Cultural Balear, que en aquests moments ens ha permès arribar de manera directa al voltant de 15.000 persones. Això vol dir que hem fet reunions de petit format, com la que avui hem fet aquí a Perpinyà, que de fet ha estat de mitjà format, perquè jo crec que ha vengut molta gent, no? I és una campanya en la qual volem transmetre tota una sèrie de missatges que jo resumiria en tres. Primera, el procés de normalització lingüística que estan vivint a les Illes Balears des de fa una trentena d'anys és un procés legítim, natural i positiu, i que a més és el procés que faria qualsevol poble per defensar allò que és seu. Nosaltres, per una sèrie de circumstàncies, una part del nostre patrimoni cultural, que és la nostra llengua, no està en la situació que hauria d'estar. I per tant, ens hem dotat d'aquesta eina, d'aquest procés de normalització lingüística, per fer feina i per recuperar aquesta part del patrimoni que és la nostra llengua. A més d'això, tenim dos missatges més. Un, la necessitat de que tots els mallorquins catalanoparlants facin sempre efectiu el seu dret, el dret que tenen teòric d'utilitzar la llengua catalana en qualsevol circumstància i davant qualsevol àmbit, i que aquesta gent exerceixin el seu dret. Aquesta és una altra de les invitacions del Cafè per la Llengua. I la tercera invitació, la tercera reflexió, és que els mallorquins i mallorquines catalanoparlants hem de fer una tasca important per la nostra llengua, que és la d'esdevenir mestres, la d'esdevenir gent que convida a tots aquests nous mallorquins i mallorquines fruit de la immigració que fa pocs anys que han arribat a Mallorca, i que els hem de convidar a que aprenguin la nostra llengua, a que l'utilitzin habitualment i que assumesquin com a part del seu patrimoni personal aquest patrimoni col·lectiu que és la nostra llengua. L'Obra Cultural Balear se va fundar l'any 1962, per tant encara en temps del franquisme, en temps en què la llengua catalana tenia prohibit qualsevol ús públic, i que de fet les primeres activitats que va fer l'Obra Cultural eren cursos de llengua per preparar gent que quan deixés d'estar prohibit ensenyar el català hi hagués gent preparada per poder-ho fer. Aquesta va ser la primera activitat. A partir d'aleshores hem fet cursos d'alfabetització en català per milers de persones, hem fet campanyes de sensibilització, cada any entregam els premis 31 de desembre, cada any feim una diada multitudinària en favor de la llengua, tenim 30 associacions i delegacions repartides per tot Mallorca i també agermanats en la resta d'illes, i per tant estan fent una feina en favor de la nostra llengua, en favor de la nostra cultura, en favor del patrimoni i en favor també de la cohesió social, que només queda garantida en el cas de Mallorca en l'aprenentatge, en què tothom com a mínim entengui la llengua catalana. Jo crec que això és el gran objectiu. Bé, per nosaltres, evidentment, la tasca fonamental era Mallorca i també presència a les altres illes. Hem tingut presència a Menorca, a Eivissa i a Formentera. Però per nosaltres era una il·lusió molt especial, un objectiu molt important, poder fer almenys un cafè per la llengua en els territoris històrics de la llengua catalana. I en aquest sentit n'hem fet un, millor dit dos, a Barcelona, un en l'Espai Mallorca i l'altre a la Vila de Gràcia, tots dos multitudinaris. També pretenem fer-ne una a València, que jo crec que ben aviat el podrem fer, i lògicament ens pareixia molt important fer-ho també a l'antiga capital del Regne de Mallorca, a Perpinyà, per tenir un intercanvi d'impressions sobre qüestions de llengua amb els nostres germans de llengua, que són els perpinyatencs i els rossellonesos. És una manera de marcar el territori, de dir que la nostra prioritat de feina són les Illes Balears, però que mai oblidam l'amplitud del territori de parla catalana i del domini lingüístic català.
Bé, nosaltres en aquests moments a Balears se pot veure, a part de IB3 Televisió i de Televisió de Mallorca, se poden veure dos canals que venen del Principat, que és TV3CAT i el 324, però esperam molt aviat poder veure el canal 33, poder veure el canal Super 3, poder veure el canal 300 i, en definitiva, fer aquest gest de normalitat, que és que hi hagi televisions de tot tipus en llengua catalana i que aquestes siguin accessibles per qualsevol televident de les Illes Balears. En teoria hi ha un acord, és això? Hi ha un anunci oficial? En teoria hi ha un acord, un anunci oficial, i nosaltres esperam que aquest anunci se concreti. Jo crec que aquí demanam en els ens públics de televisió de les Illes Balears i del Principat de Catalunya que no tan sols no posin obstacles en això, sinó que, a més, posin totes les facilitats perquè això sigui possible en poc temps. Moltes gràcies, si no hi ha res d'important per afegir. Jo crec que no, moltíssimes gràcies a totes. Destacar, jo crec, la gran participació de gent de Perpinyà en aquest Cafè per la Llengua. Gràcies, adeu. Gràcies.